Benvinguts a l'Ordre Caòtic. Jo sóc la Regina i us presento els meus companys, el Marc, l'Anna Laura, el Sergi i el Jaume. Abans de començar amb el podcast, ens agradaria explicar-vos quin és el nostre servei i què fem. La Fundació Pere Mata té com a objectiu desenvolupar una sèrie de recursos de caire social que complementin l'assistència sanitària de la salut mental. Això permet fer un abordatge integral de les persones. La Fundació té diferents tipus de serveis, laborals, d'habitatge, de suport domiciliari, etc. Tots els serveis van adreçats a persones amb problemes de salut mental per tal de millorar la seva qualitat de vida i rehabilitació en la societat. El servei prelaboral de Reus forma part dels serveis laborals de la Fundació. L'SPL ens prepara per la inserció laboral, tant en empresa ordinària com protegida. Treballem les habilitats socials, la recerca de feina, gestió d'emocions, rehabilitació cognitiva. Tenim el suport del personal d'atenció directa i de l'equip tècnic, el qual consta d'una psicòloga, una treballadora social i la coordinadora del servei. També fem una part d'entrenament laboral on duem a terme un taller de fusta i un voluntariat en la granja. L'any passat vam decidir iniciar un nou projecte que va ser crear un podcast. Vam creure que és una bona manera de lluitar contra l'estigma que hi ha en la societat envers la salut mental, així com de donar-nos a conèixer com a servei. Vam escollir el nom de l'Ordre Caòtic per al nostre podcast. En el podcast L'Ordre Caòtic expliquem què suposa tenir un diagnòstic de salut mental i aprofundim en diferents temes com, per exemple, les drogues i les seves conseqüències, estigmes, històries del tractament de salut mental que comporta en el món laboral tenir un diagnòstic i molts més temes. Per a nosaltres ha estat un repte fer aquest podcast. Elaborant-lo estem treballant competències com el treball en equip, les habilitats comunicatives, la responsabilitat, continuïtat, participació activa, iniciativa i creativitat. Volem compartir amb vosaltres com elaborem aquest podcast. Primer, ens reunim i fem pluja d'idees sobre els temes dels que volem parlar. Després, busquem informació a internet sobre els temes que tractarem i fem una posada en comú. Però principalment, el que fem és aportar la nostra experiència personal sobre el tema a tractar. Per això, encara que ens veieu aquí a nosaltres 5, al servei som en total 35 companys i companyes. I per tal que tothom pugui ser partícip del podcast, el que fem és reunir-nos amb la resta de companys i companyes. Els hi expliquem quin tema serà el del nostre següent podcast i els hi demanem les seves opinions i experiències. Fem un recull de totes i després elaborem el contingut del podcast. Per tant, quan ens escolteu, els testimonis que escoltareu ens representen a tots i totes i creiem que això és un dels grans valors del nostre projecte. El següent pas en l'elaboració és fer assaig de l'episodi i un cop li donem l'ok, arribem al moment culminant, el que més ens agrada, que és fer la gravació. Aquest que escoltareu avui és el quart episodi i parlarem de què ens aporta l'SPL. Us convidem a escoltar els episodis previs. Trobareu els enllaços directes per accedir-hi al nostre Instagram SPL Reus. Esperem que us agradi tant com a nosaltres. Gràcies per escoltar-nos. Ara sí, comencem amb un nou episodi de L'Ordre Caòtic. Avui és un nou repte. Fer un dels nostres episodis en directe. El tema que hem escollit, aprofitant que avui es donen a conèixer les diferents entitats de Reus, és que ens aporta a nosaltres el pertànyer a una d'aquestes entitats. Nosaltres som usuaris i usuàries del servei prelaboral de la Fundació Pere Mata i compartirem amb vosaltres les nostres experiències. Marc, vols començar tu? Explica'ns què t'aporta tu l'SPL. És un espai on em sento útil i recolzat per un equip d'atenció directa que m'ajuden quan tinc algun problema o inquietud. També intento ser un bon company i ajudar la resta quan ho necessiten. Això em fa sentir bé i bona persona. Sobretot, a l'SPL puc treballar les habilitats socials. Quin objectiu vols aconseguir? Sentir-me útil dins la societat on tots vivim i em serveix també com un entrenament de cara a un futur treball remunerat que vull realitzar. Regina, explica'ns què és per a tu el servei prelaboral. Jo vaig arribar a l'SPL en un moment caòtic de la meva vida i em vaig trobar amb la gran ajuda de tot l'equip, que són persones molt properes i ens acompanyen dia a dia. I el fet d'anar-hi t'ha ajudat a superar aquest caos que comentes? Les activitats que fem em serveixen de molta ajuda. Amb això i el meu esforç
sortint d'aquell pou que semblava que no s'acabés mai i, a més, posant les piles per poder treballar. Des que vaig entrar no sóc la mateixa, gràcies a que m'han ensenyat a confiar en mi i ha augmentat la meva autoestima. I l'ambient amb els companys i companyes com és? Per la part dels companys i companyes, també ens han ensenyat a respectar-nos i entre nosaltres i poder fer un grupet on les hores d'esmorzar i dinar fem les nostres rialles i agafar un altre cop confiança en les persones. Es nota que per a tu està sent una experiència molt positiva. Per a mi és una gran experiència. Intento aplicar totes les lliçons que et pot aportar l'SPL de la Fundació Pere Mate. Sergi, explica'ns ara tu la teva experiència al servei. Tu ens pots donar la visió d'un veterà. L'SPL m'aporta tranquil·litat i seguretat en mi mateix. Si estigués a casa, em passaria tot el dia donant voltes al cap i d'això no en naixeria res de bo. Sergi, què s'aprèn a l'SPL? En aquest servei t'ensenyen a desenvolupar-te, a tenir iniciativa, a socialitzar i empatitzar amb els companys i companyes. L'SPL és un espai on ens sents comprès i on tenen en compte qualsevol tipus de limitació que puguis tenir. A més, és un espai on aprendre on no he de tornar a ensopegar quan m'equivoco en alguna cosa. Què passa, Sergi, quan tens un mal dia? Penso que tots tenim dies en què estem més baixos que altres, però si un hi posa de la seva part, això es pot superar. He arribat a estar molt content amb tots els companys i companyes de l'SPL. Ana Laura, ara et toca a tu. Quina és la teva experiència a l'SPL? Al començar l'SPL no hi tenia expectatives. Venia sense saber com acabaria sent la meva experiència aquí. Normalment intento no fer-me molta il·lusió amb els nous projectes en el cas de que vagi malament, per evitar sensacions i emocions dolentes. Em costava bastant expressar-me i canalitzar els meus sentiments. I com vas afrontar aquesta situació? D'entrada vaig començar reprimint la por per començar un nou projecte i la por al desconegut. L'ansietat va afectar-me bastant, encara que directament no ho expressés. Totes aquestes pors van marxar quan vaig fer el salt i em vaig donar l'oportunitat de confiar. Va ser una de les millors decisions de la meva vida, ja que el que he après aquí, no només dels demés, sinó de mi mateixa, no crec que hagués pogut ser possible en altre lloc. Què ha sigut per tu el més difícil que has hagut de superar? Primer que tot, el tornar a socialitzar i enfrontar-me amb la possibilitat de que no sempre una interacció ha de ser positiva per aprendre d'ella. A més, el treballar l'empatia, la paciència, la iniciativa, inclòs la motivació. Em va ajudar a tornar a confiar en les persones i en mi mateixa, que és una de les coses que m'impulsen a continuar els meus projectes i tindre les meves metes definides. Aquests aprenentatges que comentes, Ana Laura, són molt importants. Enhorabona per afrontar-ho. Jo afegiria, Ana Laura, que a l'SPL també estàs potenciant molt la teva creativitat. Treballar les habilitats manuals també m'ha fet reviure la meva passió pels projectes creatius, que havia deixat de banda pels dubtes en el que puc arribar a fer. Me n'he adonat que potser no sóc tan dolenta, però al ser molt perfeccionista no em permeto cometre cap error. Això també m'afecta en el dia a dia. La paciència i el conèixer-me a mi mateixa és una de les coses que treballo aquí, a diari. Que bé, Ana Laura! Avui ens acompanya també el Jaume. Ell actualment no està al servei prelaboral, però fa uns anys sí que va estar-hi. Exacte. El Jaume va estar al servei durant un temps i ara està treballant al Centre Especial de Treball de la Fundació Pere Mate, però ha volgut acompanyar-nos i explicar la seva experiència. Gràcies per haver vingut. Jaume, explica'ns, si us plau, com va ser el teu pas pel servei prelaboral. Jo vaig començar al servei prelaboral amb 16 anys. Era molt tímid i la majoria de vegades no acceptava l'ajuda que em proporcionaven. No parlava mai i em costava molt demanar ajuda. Als 18 anys vaig marxar perquè vaig trobar una feina. I com va anar aquesta feina, Jaume? Doncs em vaig adonar que no era el que volia i mantenir una feina és complicat, així que vaig tornar a demanar entrar a l'SPL. Aquí ja vas poder demostrar que demanaves la teva ajuda. Sí, vaig dir-me a mi mateix que havia de posar-me les piles i demanar ajuda, però sobretot deixar-me ajudar. Això és un pas molt important. Sí, va ser un canvi i em van ensenyar a utilitzar els portals de recerca de feina i vaig poder començar a treballar. I com resumiries el que et va portar a tu estar a l'SPL? He après a no ser tan impulsiu, a solucionar els problemes per a mi mateix, els que puguin sorgir, i sobretot tenir estratègies per mantenir alguna feina. I a comunicar-me i perdre la vergonya. Quan vaig començar no m'hagués
imaginat mai que seria capaç d'estar davant de tanta gent explicant la meva experiència. Ens alegrem molt, Jaume, que hagis pogut fer tots aquests aprenentatges tan importants. Us animo a tots vosaltres que ara esteu en aquest procés a que continueu lluitant pels vostres objectius. Amb totes aquestes experiències, hem volgut remarcar la importància dels serveis de suport per a persones amb malaltia mental. El servei prelaboral aporta moltíssimes coses a totes les persones usuàries que formem part. Què us sembla si per acabar, cadascú de nosaltres destaca un punt fort del servei? Per mi, el servei prelaboral és un espai acollidor on et pots sentir segur i acompanyat. Jo destacaria que t'aporten una rutina i uns hàbits. Jo crec que també són molt importants les estratègies que ens ensenyen per conèixer i gestionar els símptomes de la malaltia mental. El fet de conèixer a altres persones que tenen experiències semblants també és una gran ajuda. Per mi, el més destacable és l'empoderament. Recuperem la confiança en nosaltres mateixos i ens veiem capaços de superar tots els reptes. En definitiva, el servei prelaboral és un servei que ens ajuda molt i des de moltes vessants. Ens fa sentir-nos bé amb nosaltres i mateixos i ens dona eines per poder aconseguir el que ens proposem. I fins aquí el nostre episodi, l'ordre caòtic. Caòtic! Voldríem dir també unes altres paraules. Hem d'admetre que els usuaris de l'SPL som unes persones valentes i amb actituds, disposats a sortir endavant i lluitar per poder portar la nostra vida amb dignitat i aconseguir els nostres objectius. En part, la nostra evolució va donada per la força i les ganes de prosperar que portem a dins. Però no seria just donar-nos tot el crèdit, ja que si no sigués per entitats com aquests i les persones que ho fan possible, potser la carrera contra l'estigma i les escasses xifres d'inserció laboral per a persones amb malaltia mental seria un obstacle que encara no s'hauria començat a superar. Volíem posar l'accent principalment a les persones més properes a nosaltres, des dels monitors, treballadors socials i fins als psicòlegs i psicòlogues, els que permeten que tinguem un espai per expressar-nos i ens donen un suport constant i una calidesa que ens motiva a creure en nosaltres i no de caure en el camí cap als nostres objectius. Avui tenim les monitores Catherine i la Míriam, que estan aquí, que podrien venir i els faríem un agraïment a tothom. Gràcies. No quieren subir. No quieren.